Continuem a l'informatiu i passem ara a l'espai de l'entrevista i parlem amb Jordi Rodríguez, que és un dels puntals, no, del Macobrae. Jordi, benvingut. Moltes gràcies. Que bé, heu obert un museu, no, a Besalú, ben a prop d'aquí. Com sorgeix l'oportunitat de crear un museu del Macobrae? De fet, nosaltres fa molts anys que ja estàvem fent exposicions itinerants per tot Catalunya. Llavors, un cop fet aquestes exposicions, vam decidir buscar un emplaçament fixe. Vam estar molt de temps buscant algun espai i finalment ens ha sortit la possibilitat de poder-ho fer a Besalú. Llavors, és un lloc molt cèntric, és a la plaça Major, el que abans s'anomenava el Museu de l'Embotit. I bé, hem tingut la sort de poder aterrar allà i ensenyar tot el nostre potencial que durant tots aquests 17 anys hem anat construint en el nostre taller. I allà hi ha una petita mostra del que fem. Perquè es diu Espai Pati d'Armes, no? Sí, així es l'hem batejat. Sí. I està, aquesta primera exposició que hi ha està centrada en el segle XV. Sí, la centrem en el segle XV, el que seria la Baixa Edat Mitjana. Bàsicament perquè és una època que la gent desconeix bastant i bueno, volem explicar tota l'època dels remenses, de la Guerra Civil Catalana i tot el que va comportar Catalunya. I què s'hi pot veure? Hi ha un recorregut, doncs, sí, un discurs? Sí. Hi ha un recorregut que es poden veure diferents personatges, molt genèrics, per exemple, un escuder. Allà expliquem a quina edat comença a ser un nen un escuder. Llavors hi ha un escrivà, després hi ha un cavaller amb tota la seva armadura, personatges ja més concrets com la reina Tudriu, Juan Enríquez, i a part d'aquests personatges que s'aniran trobant, doncs, expliquem una mica també l'art gòtic a Catalunya. També es podrà veure, doncs, la rèplica de l'arqueta de Sant Martirià, que la tenim allà exposada, juntament amb una caixa que es pot trobar al museu Almanac, i diferents materials que hem anat construint d'atrezzo, armadures per part del meu germà l'Àngel. Cal dir que aquests personatges hem utilitzat tècniques escultòriques que s'utilitzen en el cinema, amb silicones d'efectes especials, amb els pèls implantats un per un. Bueno, els heu fet vosaltres, sí, també? Sí. Tota l'exposició, o la major part de l'exposició, és feta per nosaltres. Llavors, el que seria el vestuari, sí que seguim tots els patrons estètics de l'època, està cosit a mà, i això, bueno, ja hem delegat feines a gent que sí que en sap, i allà ho podeu trobar. I és tot material que ja teníeu, o n'heu hagut de fer de nou per acabar de completar? Sí, bueno, sempre hi ha alguna cosa que dius, ostres, aquest espai l'hauríem d'emplenar amb alguna cosa, no? Doncs va, ràpid, fem un altre maniquí i, bueno, l'última setmana, doncs, els posem allà. I, bueno, de fet, és una exposició que anirà creixent a mesura que vagi passant el temps, perquè ja vas veient els errors, bueno, més que els errors, els espais on pots omplir amb coses, i anirà creixent. L'objectiu és estar-hi un any amb aquesta exposició i al cap del següent any, doncs, canviar-la i buscar una altra temàtica també relacionat amb l'edat mitjana. I l'objectiu una mica és donar a conèixer el llegat històric de Catalunya, fer-ho planer als turistes i als visitants, bueno, encara els de la comarca i els d'aquí a Catalunya també. I quan fa que heu obert? Fa dues setmanetes. Fa dues setmanes, sí. I bueno, aquests primers dies molt bé, com en veritat, molt bé. Sí, han passat un volum d'unes 600 persones amb aquestes dues setmanetes. I que està superbé, sí, perquè no tenim... Avui tot just hem fet la rotulació de fora dels cartells i, bueno, va ser un tastet per provar a veure com anava i realment estem molt contents. I quantes peces hi ha a la col·lecció que heu portat allà? De maniquís, uns 10, crec. Llavors, peces individuals, hi ha unes quantes. Perquè el que intentem fer és fer escenografies de cada personatge. Llavors, en aquesta escenografia la vestim amb mobiliari,
amb objectes quotidians, hi ha un parament de taula doncs, que potser hi ha unes 50 peces de terrissa que s'han trobat a Castell de Montsoriu. Hi ha una varietat, llavors també el que fem és un apartat d'audiovisuals, allà ensenyem una mica els nostres treballs que hem fet en participacions que hem realitzat en sèries de Netflix, en TV3, allà és una mica doncs, el currículum audiovisual que nosaltres tenim. I la idea és poder, no, si es pot continuar amb més exposicions, ja teniu clar bueno, sí. Tot, les col·leccions que voldríeu, sí, perquè teniu material de tot, pràcticament, no? Al llarg d'aquests 17 anys tenim molt de material, sí, sí. Llavors estem plantejant la següent sobre l'època dels comtes. A més, vam estar treballant amb en Carles Porta a la sèrie de la xarxa, de Comtes, l'origen de Catalunya. Mm-hmm. Llavors tenim material d'aquesta època i ens agradaria doncs, fer el Comte Tallaferro de Besalú, el Comte Hug d'Empúries, bueno, el Xunyer de Barcelona i ensenyar una mica doncs, aquesta època del segle IX, X, tot el que seria la marca hispànica que s'anomena. Llavors, de material el tenim, i les ganes també hi són. I els maniquís ja els teníeu també o els heu hagut de... Els maniquís els hem reciclat, perquè molts maniquís ja fa anys que han voltat per tot Catalunya. Llavors, clar, en tot aquest període les nostres arts plàstiques també han anat evolucionant i, és clar, ara veies aquests maniquís i dius, ja els hauríem de millorar, no? I els hem agafat, els hem tallat els braços, les cames, els hem tornat a remuntar i tot el que seria les mans i les cares han fet servir aquestes tècniques escultòriques d'última generació, que són, bueno, és un procés bastant complicat de motllos i contramotllos per aconseguir una textura de pell que realment quan els veus molta gent diu, ostres, que em pensava que era una persona, perquè li han fet els pèls del nas, els pèls de les orelles. Això es pot apreciar allà. Llavors els ulls també s'han fet un a un, amb resines, és bastant laboriós, però el resultat està molt aconseguit. Uh-huh. I el museu està obert cada dia, caps de setmanes, cada dia? Cada dia obrim de 10 a 7 de la tarda, dissabte i diumenge inclòs també. Aprofitem aquest auge de vacances, que la gent visita més al poble de Besalú i bé, aprofitem aquest període. Molt bé. I ara, a banda amb el museu, teniu feina aquest estiu? Perquè no pareu, eh? Sí, no parem, no parem. Sí, de fet, ja estem preparant el que serà la Fira Loja de Banyoles. Ja hem començat a tenir les primeres reunions i ja estem començant a preparar les obres. I ja tot va rodat, comencem ara el mes d'agost, a final d'agost, a Castell d'Aro, després ja ens anem a Andorra, a Castelló d'Empúries, Banyoles, i anem fent ja la roda. I de cares a l'hivern, doncs, alguna producció que encara no es pot dir, doncs, estem començant a treballar-hi. Molt bé, doncs, moltes gràcies per haver vingut, que vagi molt bé. I bé, ja parlarem aviat al setembre, segur. I tant. Moltes gràcies. A vosaltres. Doncs ja ho sabeu, si no sabeu què fer aquests dies de vacances, podeu anar a Besalú, allà hi ha l'espai Pati d'Armes, que és el museu que ha obert la companyia Alma Cobrae, on podeu veure doncs, tota aquesta col·lecció, aquest recull de material que han estat fent al llarg d'aquests anys i que és una petita mostra de com era doncs, la vida al segle XV.